Bé, bona tarda. Us imagineu l'avorrit que serà d'aquí un any o dos, quan tinguem la independència? Què farem? Ara cada dia estem reunits. Jo sempre penso que els catalans, i ho he dit moltes vegades, no morirem units, però morirem reunits. I ara, com a mínim, estem reunits per un ideal compartit, conjunt, que és el d'assolir la independència pel nostre poble. Avui em toca a mi aquí presentar la part que em toca, les Esquerres pel Sí. Les Esquerres pel Sí, jo penso que nosaltres, o almenys jo tinc la idea de que tant si hi ha referèndum com si no hi ha referèndum, volem la independència. I l'aconseguirem. Què passa? Que encara hem de fer un tros de camí, i aquest tros de camí doncs, és el que us intentaré explicar. A mi m'agradaria fer una pregunta general de dir, sou pessimistes o optimistes? Llavors faríem una cosa o faríem l'altra. Però clar, si ara ens posem en aquests debats una assemblea de sapiguer el vostre grau d'optimisme o de pessimisme, no acabaríem mai. Llavors intentaré fer una cosa entre mitja, pensant que hi ha una mica de tot i que hi ha dies que estem més animats i hi ha dies que estem menys. Jo penso que una mica el problema que tenim rau amb el que vam anomenar la transició. La transició democràtica, que en el fons no va ser una transició, sinó que va ser una transacció. Va haver un pacte entre els que governaven anteriorment i els que van deixar entrar a governar o a llepar alguna parcel·la de poder. Llavors aquest pacte és el que ens ha portat fins ara aquí. Aquest pacte inicialment va implicar que moltes zones de l'Estat assolissin una autonomia. Però què es va fer amb això? Això es va fer molt mal fet tot plegat. Perquè és com aquella família que té un fill que pateix de la vista i van a l'oculista i en lloc de prendre el fill que pateix de la vista prenen a tots 7 fills que tenen. I mirin-se'ls a tots perquè tots pateixen de la vista. Llavors resulta que el que està patint de la vista li fan unes ulleres que no li van bé i els altres sis també li fan unes ulleres que tampoc les hi van bé. I no n'hi ha cap que hi vegi bé. Llavors, en un primer moment, aquell anhel que hi havia d'amnistia, llibertat i estatut d'autonomia, aquesta autonomia es va dissoldre amb un cafè per tots. Aquest cafè per tots ha implicat que l'Estat espanyol, moltes zones de l'Estat que no sabien ni el valor que té la paraula autonomia, van tenir el mateix diríem grau d'autogovern o d'autogestió que podem tenir nosaltres. A nosaltres no ens ha servit per res i a ells els ha servit per despilfarrar moltes vegades molts diners i recursos que no necessitaven i que no han sabut gestionar de cap de les maneres. Jo penso que aquesta primera fase, aquesta transacció que es va fer, anomenada transició, ha sigut nefast per la història del nostre poble. Jo defenso la independència i la gent que em coneixeu, i aquí sou bastants, la necessiten tots. Per fer qualsevol cosa, per tenir un estat federal, un estat autònom, un estat fins i tot unionista, primer hem de ser independents. O sigui, la persona que sigui més espanyolista de tots els espanyolistes que coneixem, també ha de defensar la independència. Perquè un estat federal, autonomista o unionista o independent parteix de la base de que tots són independents i volen ajuntar-se amb un sol estat o amb una sola forma de govern. Si no són independents, totes aquestes entelèquies de si federalisme, si això, si allò, no n'hi ha cap que sigui possible. No podem tenir un estat federal que no hi ha ningú que es vulgui federar. A qui es federarem nosaltres si a la resta de l'estat no hi ha federalistes? No hi ha ningú que vulgui federar-se. Això és un recurs que s'utilitza darrerament i penso que d'alguna manera és l'últim bastió, l'última trinxera que tenen els més espanyolistes, que els hi sap greu. Dic espanyolistes perquè dit espanyolista avui en dia és sumat a les polítiques que fa el Partit Popular o que fan Ciutadans. Llavors, clar, dir que vols fer això és molt complicat i llavors queda millor dir que ets federalista, però federalista de què? Qui federaràs si no hi ha ningú que es vulgui federar amb tu? No? Penso que des del 2010 el poble de Catalunya ha intentat o està intentant o estem intentant arribar a la independència i estem intentant arribar a la independència d'una manera pacífica, estem intentant arribar a la independència d'una manera democràtica. Jo crec que ho hem provat tot, des d'anar a parlar a Madrid, des de fer pedagogia, des d'explicar aquí, explicar allà, explicar més amunt i més avall. Però no hem aconseguit gairebé res. Estem molt semblant en quant a nivell de convèncer el nostre adversari polític o el nostre adversari estatal. El que sí que hem aconseguit és crear consciència entre el nostre poble. I avui en dia aquesta consciència jo penso que està escampada bàsicament entre les capes populars, treballadores i la gent que més o menys estima el país i que sempre se n'ha preocupat, més altres que s'hi han anat sumant. Penso que una de les tasques que hauríem de fer avui en dia, tots els que ens consideren d'esquerres o progressistes o activistes o digueu-li com vulgueu,
La nostra tasca bàsica és posar-nos a la trinxera, posar-nos en el lloc on encara la gent no està convençuda i intentar estirar-los cap aquí. Jo, per exemple, estic al procés constituent, no és que estic al procés constituent perquè em sembli la millor modalitat, però sí que em sembla que és la gent que inicialment estava més a la frontera entre els que volien la independència i els que eren més o menys indiferents. I penso que hem de treballar aquí, hem de treballar amb els andalusos que hi ha aquí, hem de treballar amb els extremenys que hi ha aquí, amb els gallecs que hi ha aquí, amb tota aquesta gent que ha vingut i que d'alguna manera van ser expulsats de les seves zones d'origen per una burgesia que no va saber fer absolutament res per ells. I aquesta gent és la que hem d'anar a buscar, és la que hem d'intentar convèncer i és la que hem de sumar a la nostra causa. La nostra causa és una causa comuna. I no hem de fer un país, penso jo, o no podem fer un país només per independentistes, hem de fer un país per la gent en general, per tota la gent que viu i treballa aquí i que vol seguir vivint i treballant aquí i que cada vegada és més. No? Penso que aquest país que somiem o que volem hauria de ser un país sostenible, un país ecològicament sostenible. Hauria de ser un país fora de l'OTAN. I per què dic fora de l'OTAN? Si recordeu, i molts dels que esteu aquí ho podeu recordar perfectament, quan hi va haver el referèndum de l'OTAN, Catalunya va votar que no. Va votar que no a l'OTAN. I hem de fer valdre aquest no, Aquest no, que vam dir que no volíem estar en aquest grup de països militaritzats que el que fan actualment és bombardejar zones de l'Àfrica, més al nord, més al sud, i crear conflictes que alguna vegada, cada quan en quan en reboten contra nosaltres, hem de fer valdre aquell no. I si no, repetir el referèndum i intentar una vegada més tornar a guanyar. Quin país volem? El país que volem ja el podem decidir ara, però l'hem d'executar després. Avui en dia penso que nosaltres necessitem tots, tant els que som d'esquerres com els que no ho són, però que volen un país lliure, durant un temps hem de caminar junts. I això agradarà més o agradarà menys. Però si no caminem junts, no farem res. La gent de dretes ens necessita. I nosaltres també necessitem a ells. Si hi ha un referèndum, aquesta tanca, aquest mur, l'hem de saltar conjuntament. Si el saltem només uns quants, no farem res. Si només els independentistes som els que ens atrevim a saltar aquest mur, no farem absolutament res, perquè som una minoria. No una minoria, però no som suficients. I llavors tant ells ens necessiten a nosaltres com nosaltres els necessitem a ells per fer això. Penso que el país que volem ha de ser un país ecològicament equilibrat, ha de ser un país on els científics hi puguin treballar, ha de ser un país on la pagesia sigui reconeguda i sigui la nineta dels ulls del nostre govern. Nosaltres hem de tenir sobirania alimentària nostra, Hem de tenir que la gent pagesa, la gent que es dedica al camp, la gent que ancestralment s'ha dedicat a aquesta feina, assumeixi el tema de la independència com a propi, perquè sap que després al darrere tindrà un govern, tindrà una gent que la recolzarà. I això és molt important, perquè no se'n parla mai d'aquest sector, que en el fons ha sigut el sector que ha mantingut viva la lluita i que ha mantingut viu el nostre país a través dels seus aliments i la seva manera de fer. Quin país voldríem? Doncs voldríem el país que va somiar un del meu poble que es deia Josep Maria Rabascall, que va estar lluitant molt de temps per la independència, i voldríem el país que també va somiar Joan Carranza, lluitador contra la central nuclear d'Escó, i voldríem el país que va somiar des de l'exili Pau Casals, i el país que va somiar la Muriel Casals, i tantíssima gent que podríem anomenar i que sabem que han somiat un país diferent i que han volgut un país diferent. Avui en dia les condicions que es donen perquè aquest país diferent arribi a un dia a port, això es pot portar a terme. Fa uns quants anys, només els xirinacs i uns pocs més defensaven la independència, el Carles Castellanos i altres que vaig conèixer en aquelles èpoques, però eren una minoria. Però avui aquesta minoria s'ha enxamplat molt, ja no som una minoria, sinó que som una majoria. I on hem d'estar? Doncs amb el que deia anteriorment, nosaltres hem d'estar en aquesta trinxera d'intentar convèncer la gent que encara no n'està prou convençuda, que encara pensa que és possible el diàleg amb l'Estat, que encara pensa que a nivell d'Espanya és possible la connexió entre uns i altres. Aquesta connexió no és possible, aquesta connexió només es pot donar d'igual a igual. I d'igual a igual, en principi, no es donarà. Jo tenia un oncle que va morir fa anys i ell sempre recordava un míting que hi va haver a la plaça de Braus de Tarragona on va intervenir un reusenc combatiu, que era el García Oliver, un llibertari, podem estar d'acord, però ja que Reus, i ell quan la guerra, quan els feixistes estaven a punt de conquerir Catalunya, d'entrar a Catalunya, va dir una frase que el meu oncle li va impactar i moltes vegades me la va dir. Va dir, renunciem a tot menys a la victòria.
Doncs ara és el pas que hem de fer nosaltres. Hem de renunciar als petits tics que ens separen els uns dels altres. Entre el públic hi ha un company, que es diu Joan, que sempre diu que les esquerres ens anomenem en plural i la dreta s'anomena només d'una manera, la dreta. Diem la dreta i les esquerres. Doncs hem d'acabar amb aquesta tonteria. Les esquerres hem de ser plurals i hem de mirar les coses que ens uneixen. Els nostres enemics no són ni l'ANC, ni l'Òmnium, ni la gent que és socialista i vol votar la independència, ni... No, en principi no en tenim d'enemics. En tot cas, els enemics han de ser ells que s'hi declarin, però nosaltres no apartarem a ningú. Avui en dia estem en una cosa massa seriosa com per començar a triar aquells venen, aquells no venen, aquells més d'esquerra, altres més de centre, altres més de no sé què. Avui en dia estem tots al mateix vaixell i volem arribar al mateix port. Si anem tots junts, possiblement hi arribarem. Si comencem a triar, doncs possiblement ens quedarem sols a mig camí perquè no podrem acabar d'arribar, no? Tenim un país per fer. Tenim un poble que ha lluitat d'una manera madura i democràtica per aconseguir el punt en el qual ens trobem ara. L'únic que hem de fer és tenir més paciència. A vegades diuen, és que estem cansats, és que ja fa anys, és que... Escolteu, no fa res, home, si fa 4 dies que lluitem, que hem fet unes quantes performances i no sé què, hem penjat estelades, però no hem fet gaire cosa. Hem fet molta cosa, però no hem fet gaire cosa. I si en 4 manifestacions molt massives l'Estat o qualsevol estat del món donés la independència a una colònia, això seria un festival. Penseu que aquesta gent no ens ho posarà gens fàcil. Gens. Buscaran i furgaran amb les nostres divisions. Buscaran i furgaran amb les nostres maneres de veure les coses diferents. Intentaran crear dificultats entre nosaltres. Però això no ens ha de fer decaure en l'objectiu final que tenim. Nosaltres hem de seguir endavant i hem de seguir endavant intentant sumar el màxim de gent possible. La gent d'esquerres potser ens toca més el fet d'anar a parlar amb gent progressista, amb treballadors, amb pagesos, amb obrers, amb botiguers, amb gent del sector mitjà, amb emprenedors petits, tot això. La gent que sigui de dretes doncs haurà de fer amb el seu sector. Però vull dir, clar, nosaltres no aconseguirem, això ho hem de tenir molt clar, no aconseguirem que la gent de dretes sigui d'esquerres. Però ja s'ha aconseguit algo molt interessant, és que la gent de dretes sigui independentista. Això fa 10 anys no existia i ara existeix. Començat pel propi president Mas. Nosaltres podem aconseguir que el Mas sigui independentista. El que no podem aconseguir és que el Mas tingui les idees que pugui tenir la CUP, però puguem tenir nosaltres. Això és impossible, llavors no cal trencar-nos el cap per aquí. Però sí que si l'objectiu és alliberar el país, sí que podem aconseguir que aquesta dreta, que ja hi ha molta gent que ho és, sigui independentista. Per quins motius ho serà o no ho serà? Perquè, bueno, ells sabran, no? Són les explicacions, ells s'han de donar les seves, nosaltres ens hem de donar les nostres. A Portugal hi va haver una revolta, li van dir la revolta dels clavells, quan els militars van sublevar o van intentar capgirar la història. Nosaltres penso que podem fer la revolució dels gegants, la revolució dels avellaners, la revolució de les flors de taronger, i podem posar qualsevol nom, la revolta dels somriures, com s'acostuma a dir darrerament, qualsevol nom que li vulguem posar, li podem posar. Però mireu, ja hem anat obtenint poc temps, acabat, ja si voleu podeu preguntar i en tot cas contestaré el que sàpiga. Jo penso dues coses. Si volem sobreviure com a país, hem de separar-nos d'Espanya. Si volem sobreviure com a país, hem de deixar aquest estat i crear l'estat nostre. I si volem sobreviure com a espècie humana al món, hem de deixar aquesta fórmula de capitalisme aquí actual, perquè és suïcida. És una fórmula suïcida que no porta absolutament enlloc, no? I per acabar us diria que tindrem paciència, tindrem molta paciència i amb o sense referèndum tindrem independència.